Oració per invocar el Sant Esperit. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Veniu, ó Sant Esperit, des del cel al nostre pit, amb un raig de llum divina. Pare dels pobres, veniu, doneu-nos els dons que teniu, ó sol que el cor il·lumina. Vós sou el consolador, de l'ànima habitador i dolcíssim refrigeri. En els treballs sou confort, en les penes sou conhort, en la calor sou temperi. Ó divina claredat, veniu a visitar la intimitat del cor que ja us ansia. Res tindrà la persona si vos no li doneu vostres socors, divinal que bé ens sacia. Renteu tot el que no és net, regueu tot el que ja és sec, cureu tota malaltia, tot l'indòmit endolciu, tot fred encalentiu, regiu el qui s'esgarria. Doneu als fidels confiats, dels vostres dons esperats, la sacrosanta setena, el mèrit de la virtut, el camí de la salut, la joia immortal i plena. Veniu, ó Sant Esperit.